Què fem amb allò que no volem? Què fem amb allò que no ens interessa? Ho descartem? Ho oblidem? Has pensat alguna vegada quin impacte pot tenir en tot allò que ens envolta? En el nostre mar hi passen coses, massa coses. Cal prendre consciència del món que habitem. Ens cal parlar del que hi passa, perquè el dia que ho deixem de fer, el nostre mar i tot el que hi amaga haurà mort per sempre, sense retorn. Avui neix Blau, un projecte que pretén obrir espais de diàleg entre educadors, docents, infants, jovent i famílies. Un ambiciós projecte de les 18 escoles FEP que, a través de l'art, té com a objectiu fonamental treballar els 4 grans eixos temàtics que afecten el nostre mar: la crisi migratòria, la crisi ambiental, la justícia global i la memòria. Basat en el llibre Blau, què amaga l'horitzó, i junt amb molts bons companys de viatge, al llarg de 2 cursos, Blau oferirà tot un seguit d'activitats que convidaran a totes les comunitats educatives a iniciar un procés de reflexió que ens ajudi a prendre consciència del paper que juguem en el món que habitem i com els nostres actes ens responsabilitzen. Perquè, si no és ara, quan? Si no som nosaltres, qui?